i que estem tan contents i tant de tindre'l aquí. Benvingut, Pep Bras. Buenas, què tal? Què tal? És maresmenc, de Premià de Mar, fill de Premià de Mar, i a més ell, com molta gent ja el coneix, i els que no ho sàpiguen ja ho diem ara, guionista, escriptor, actor, encara que això potser no, per aquí no vas voler tirar, però... Jo sóc tot el que em diguis que sóc, vull dir, jo no ho negaré. Pues em sembla molt bé. Pots continuar dient coses, astronauta, torero... No, això, torero em sembla que no, gaire. Bueno, també. També, si fiques... Fill d'un insigne nissaga de picapedrers del Maresme, pel cognom Bras, no? Sí, només per això, per altres coses no. Senta tan noble, podrien haver vingut de pirates o de pescadors. I el meu pare de segon cognom es deia Marc, o sigui que també podria ser fill d'un insigne família de banquers. Imagina't. Tot i que el seu pare s'ha de dir que és fuster i que es diu Josep, a més. Sí, Josep, fuster, ma mare es diu Maria. I recorda quan vaig néixer, que t'ho vaig comentar. Ah, sí, del 62, de l'any de la nevada. El 25 de desembre del 62. Fum, caure en Bras, no? Aquest ja va caure... Vols dir que tu no has renascut més aviat l'any de la nevada? Un Bras incorrupte. Quants llibres tens ja editats? Uns 22, aproximadament. 22, 23, ja he perdut una mica el compte. El que passa és que té truc. N'hi ha bastants que són contes en col·lectius, vull dir, allò que fas un conte, vol dir 5 o 6, potser són en col·lectius. Meus potser n'hi ha 15. Bé, doncs avui venim a parlar d'aquest darrer títol, que es diu La niña que hacía hablar a las muñecas. És un títol suggerent, no? No sé, jo de petita era així, potser és la meva biografia. Jo la feia parlar. Tu feies parlar les nines? Clar, totes. Jo crec que tothom que ha tingut les nines a la mà ha fet parlar-les, no? De fet, em feia tanta por quan parlava la Selene, que era com una filonàtica, que li deixava el medalló aquell al formall girat, que feia els ulls verds i em parlava des de les altes universos. Jo jugava amb els Madelmans i també els feia parlar mentalment la majoria de vegades, però el títol fa referència que la protagonista, que és la meva àvia, en la novel·la, com a personatge, és la meva àvia, doncs fa parlar les nines literalment, vull dir que arriba a ser una ventríloca famosa. O sigui, no és una novel·la de terror, no és una novel·la estranya, senzillament és per això el títol. Una petita sinopsi del que va la novel·la. Sí, per això estem aquí. El llibre arrenca a principis del segle XX, el 1909, amb un naufragi que va succeir realment, el segon naufragi segurament més important després del Titanic, que va salpar un vaixell del port de Barcelona. A la realitat es deia Príncep d'Astúries, però jo a la novel·la l'anomeno Príncep de Barcelona, ja com donant una pista que és una novel·la i tot serà mentida. I aleshores en aquest vaixell hi va el meu besavi, i és l'únic supervivent. El que passa és que la gent el pren per mort i l'enterren. I a partir d'aquí comença una gran novel·la d'aventures on el protagonista és el meu besavi, curiosament que l'han enterrat en aquest començament. No us explicaré com. Acaba sent el protagonista. I aleshores hi ha una primera part que passa en aquesta illa on va succeir realment el naufragi, que és Illa Vela, una illa del Brasil, i de cop i volta la segona part de la novel·la passa en el París de la Belle Époque dels anys 20. Absolutament fascinant. Vull dir que és de l'illa més petita del món a la ciutat cosmopolita més gran que hi havia en aquell moment. Són dues novel·les en una, un contrast molt fort. Ara que m'exposaves això em fas pensar en l'univers simbòlic del realisme màgic, des de Cortázar a Allende, aquestes parts que surten, aquests elements familiars, que d'alguna manera se'ls fa l'homenatge o l'honor, en el moment en què encarnen l'ànima d'un personatge, talment ho explicaves, talment em venien, aquest món precisament literari. La primera part, sobretot de la novel·la, la que succeeix a l'illa aquesta, té molt de realisme màgic. Hi ha una llegenda, tot gira al voltant d'una llegenda d'un jaguar, que es diu Gapanemé, i que aleshores els nadius de l'illa tenen una cançó per espantar-lo i els nens quan neixen tenen por i tal. Hi ha una escena amb el taüt del besavi, que al final fareu fer una No, a mi m'estàs fent entrar moltes ganes, això és com s'agafa. Acaba travessant tota una riuada, perquè hi ha una tempesta i acaba travessant el taüt tota la riuada i va parar a les portes de la casa de la doctora que s'ha enamorat d'ell pensant que estava mort. Que preciós, que bonic. I aleshores ja jo estic enganxada. Tota la primera part de la novel·la és així, amb molt de realisme màgic. Tu tens tanta experiència com a guionista, ho veus passat de teatre a cinema? Home, jo a cinema ho veig per així, En un món idíl·lic i imaginari on en aquest país es fessin sèries amb un gran capital i amb un gran pressupost, jo quan vaig acabar d'escriure la novel·la em vaig posar a escriure el guió d'una possible telemovie partida en 3 parts, de 90 minuts.
El que passa és que, evidentment, no és una novel·la barata de fer, és una novel·la molt cara, Sí, i costós. en aquests temps de les retallades suposo que hi ha altres prioritats i jo sóc el primer que ho reconec. Bueno, és molt modest. I si no, fes una saga, perquè pensa que la tríada, o sigui, les tres parts, no? La tríada o la trilogia, com es vulgui veure, sempre porten una pel·lícula al darrere. És com una mena d'amulet, no? I a mi, pel que m'has explicat, jo ara, de fet, ja començo a imaginar, no? Jo que comencem a lligar, ja m'imagino com devia ser el tataravi i com va deure ser després la neta o la besneta, no? És molt bona, És molt bona perquè... Ves, és que darrere la Muntanyola hi ha un altre cervell, És que ella també escriu cosetes. Ves, una cosa és la Muntanyola, l'altra cosa és l'Auquer. En realitat és una trilogia. Aquesta és la primera part de la trilogia. Ara estic escrivint la segona, que es diu El dragón en la ciudad de las bombas, i és la preqüela, és com la Guerra de les Galàxies. I anem traient tot, És la preqüela i arrenca a Barcelona quan el protagonista, el meu besavi, diguem, encara no ha nascut, o sigui, els pares es coneixen i l'acció passa paral·lelament amb la història d'amor de Gaudí amb una noia de Mataró. Caram, les accions... Però era home en Gaudí, jo pensava que era Beat. No me'l facis caure. I s'acaba, aquesta segona s'acabarà just quan el protagonista puja en el vaixell. I la tercera serà l'explicació del que passa després del final de La niña que hacía el Però en tot cas, cada vegada que Fitxatge, el tindrem jo tinc a dues persones a qui li caurà. Això donaria per fer un programa de 4 hores, no tenim temps. Per tant, l'editorial és Ciruela. Ciruela, sí. I el podeu trobar, a comprar-lo per tot arreu que es vengui. I per Amazon, cal destacar-ho, no? Sí. L'èxit que has tingut em va donar una gran alegria. La setmana passada va ser el més venut en ficció històrica i durant un temps, ara no ho he tornat a comprovar, però en general, o sigui, en ficció en general, cosa que és extraordinari, en l'edició digital. Molt bé, felicito. I després també sabem que ja el tradueixen a 2 països, Alemanya i Holanda, l'any que ve. Va ser molt curiós perquè el vaig signar, de fet, el contracte abans amb alemany, abans que sortís fins i tot en castellà. Caramba. Sí, bueno, són els alemanys, són uns grans catalanòfils, oi tant. A mi sempre m'han proposat moltes vegades de fer de lectora. De fet, quan vaig a Alemanya cau un parell de lectures en català. O sigui, són molt filocatalans, no? Sí. De la llengua, l'estimen. Bé, doncs, com que sempre diem el mateix, ens manca temps, però bueno, estem supercontents que hagis vingut aquí. Si vols dir alguna cosa, els tens aquí tots al Maresme, pendents de Pep Bras, d'aquest llibre, i esperem que el comprem tots i que el llegim perquè ja estem enganxats. Jo estic enganxada encara. Jo estic esperant a sortir ara perquè tenim un exemplar. A part d'escriptor és un bon comercial, perquè veig que has sabut explicar per enganxats sense explicar. No, a veure, vull dir, jo penso, estic donant classes ara de novel·la a l'Ateneu Barcelonès, a l'Escola d'Escriptura, tinc 5 alumnes i el primer que els dic és feu el que feu, escriviu el que escriviu, el que heu de fer és fer un passió. El vostre ofici, escriure, és igual, en el fons tot és el mateix. Si no et creus el que fas i aleshores si et creus el que fas ho vens perquè t'ho estimes. Jo t'anava a dir, te n'has d'enamorar de l'obra. Molt bé, doncs moltes gràcies Pep Bras, ja sabeu, amb aquesta novel·la de La niña que hacía hablar de las muñecas de l'editorial Ciruela, i esperem que aviat ens torni a vindre aquí ja con la segunda, no? O sigui, i amb el gran èxit, segur que vindrà. Moltes gràcies i ara anem a passar a aquest senyor.